ESDAP és l'Escola Superior de Disseny i Arts Plàstiques de Catalunya on s'imparteix el títol oficial superior de disseny, dins el marc europeu d'educació superior. Una escola que combina 4 especialitats: disseny gràfic, disseny d'interiors, disseny de moda i disseny de producte. Una oferta pública de qualitat interdisciplinar. ESDAP Catalunya és un lloc on preparar-te pel teu futur i donar resposta als escenaris canviants de la societat actual. ESDAP Catalunya són uns estudis on connectar amb el món d'avui i amb les persones. Un centre on aprendre i aconseguir reptes. Un centre on començar a transformar el món és possible. És una escola pública que té una oferta formativa al territori de Catalunya. Una escola oberta a tothom on podràs desenvolupar i estimular la teva creativitat. Jo vull facilitar l'accés a la informació. A ESDAP Catalunya, els professors treballen amb els seus alumnes en grups reduïts. Yo quiero proyectar espacios para compartir. Hi trobaràs companys i espais on posar en marxa les teves idees. Yo quiero materializar mis ideas. Els nostres alumnes participen en exposicions i esdeveniments nacionals i internacionals. Jo vull canviar la realitat que coneixem. Jo vull il·lustrar les bones històries. Una escola que aposta per la mobilitat internacional a través de convenis amb altres escoles arreu del món. I want to share ideas and experiences. ESDAP Catalunya és disseny. T'hi apuntes? T'hi esperem. Titulació oficial, educació pública, a tot Catalunya. ESDAP.